Buenas tardes. Soc el pare de Rafa, Miguel Penedès Morales. Vaig a contar-vos una història dels dos abuelos meus. Els dos es van casar en dos dones. La uno era de Bufali, a ell se li deien Pompa. I d'ahí ve que mos deien a tots els nets i a tots els fills Pompa. Com el meu Rafael, que tal li ho diuen. Pues mon abuelo es va casar dos voltes. En la primera dona va tindre 7 fills. La primera dona va tindre 7 fills. I després es va casar per segona volta i en va tindre 3 més. I 3 que en duia ella, 6 i 7, 13 fills. Que juntaven en taula.